Avui tenim un plat de festa. Cuixa de cabrit al forn. La que cuinem nosaltres és d'uns 750 grams aproximadament. També necessitem 4 pastanagues, un pebrot, un porro, 2 cebes, una cabeça d'alls, 3 patates, farigola, una mica de romaní, julivert, uns 100 ml de vi blanc, una mica de vi ranci, sal i pebre negre molt. Comencem preescalfant el forn a 190 graus. Pelem i laminem un parell de grans d'all i amb l'ajuda d'un ganivet fem petits talls a la carn i l'anem entatxonant. Salpebrem pels dos costats i la posem amb una safata de forn sense oli. La deixem enrossir al forn, trigarà uns 45 minuts. A mitja cocció li donem la volta. Mentre preparem les verdures i les tallem a trossos i la cabeça d'alls partida per la meitat. Quan la cuixa sigui rossa, la retirem del foc i anem afegint les verdures, la pastanaga, la ceba, el pebrot, els alls, les herbes i ens hem deixat les patates. Ens hagués anat millor posar-les a sota, però no passa res, també les podem posar al damunt. Salem les verdures, afegim el vi blanc i tapem la plata amb paper d'alumini. Ho deixem coure 30 minuts tapat. D'aquesta manera evitem que les verdures es ressequin. Afegim el vi ranci i continuem al forn 30 minuts més, aquesta vegada sense tapar. I ja el tenim. Aquest és un plat que podem tenir preparat amb antelació. El deixarem pràcticament tot cuit i deixem per al final la cocció de la mitja horeta amb les verdures destapades. I com sempre us demanem que no marxeu sense deixar-nos un like o un comentari i si encara no us heu subscrit, feu. Així ajudeu a que el nostre canal creixi i rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.